sumen les forces perquè la veu de les illes i les seves especificitats es reconeguin a l'Estat. Els pressupostos generals de 2018 no inclouen el descompte fins al 75% en els vols entre les illes i amb la península, però els dos governs ja tenen la confirmació oficial de Madrid que finalment s'inclourà durant la tramitació. La presidenta de l'executiu, Francina Armengol, confia que l'aprovació es faci el més aviat possible. Para que sean sensibles a algo que si no vives en una isla es difícil que se entienda. Y desde la península se entiende poco lo que significa vivir en una isla y tiene cosas maravillosas, sin ninguna duda, pero tiene algunos problemas que se tienen que compensar por parte del gobierno de España. Les Canàries i les Balears també aspiren a garantir que s'incrementi del 50 al 75% la tarifa per als residents amb dos arxipèlags en els trajectes marítims, tant entre les illes com en la península. També reivindiquen la bonificació del 100% de les taxes aeroportuàries. Necesitamos que nuestros puertos sean más competitivos, generan economía y al menos todo lo que sea facilitar ese transporte de personas, pero también de mercancías. Han comprovat com quedarien els preus en l'aplicació del 75% de descompte. L'exemple és amb vols d'anada i tornada en Barcelona per al pròxim cap de setmana. Depèn de l'oferta que hi trobem, però com es pot comprovar, si augmenta el descompte, la rebaixa pot arribar fàcilment fins als 40 euros. Al carrer els usuaris ho tenen clar. Me parece bien, perfecto, la verdad, porque es que salir y entrar es horroroso. Necessitem, perquè a molta gent li agradaria sortir de silla moltes vegades un any, però pels preus que posen... És que és una barbaritat i on estaria... Està molt bé. La pregunta que es fan ara al carrer és quan es podran beneficiar de la mesura, especialment ara que molts planegen els viatges d'estiu. Quan va entrar en vigor el descompte del 75% en els vols entre illes no va ser retroactiu i no varen retornar els doblers als qui ja havien contractat el seu bitllet.